L'Olga s'encarrega de coordinar les activitats de lleure de la Fundació Auxilia, dedicada a l'atenció de les persones amb discapacitat. Després d'estudiar treball familiar i homologar el títol per una formació professional d'atenció sociosanitària, treballa des de fa 6 anys en aquest centre, on hi fa activitats com relaxació o teatre. El món social ha estat sempre la seva vocació i ha pogut exercir-la des de diferents vessants. He estat amb gent gran, amb toxicomanies, amb drogodependències, amb infància amb risc, he tocat diversos punts de lo que és el món social. Jo em quedo amb la gent amb discapacitat. És el que més m'agrada, és el que a mi m'omple més o el que sé fer millor. El principal diria que és millorar-los la qualitat de vida, que les famílies confiïn en nosaltres, que ells s'ho passin bé, que estiguin contents i que a la vegada doncs, se sentin integrats d'alguna manera, no?, en el món laboral. L'Olga va començar en un menjador social per a persones sense sostre i ara definitivament ha trobat el seu camí. Estic treballant del que m'agrada, principalment. És una feina molt agradable, una feina que t'omple molt, que et fa valorar el dia a dia, que et fa valorar la vida. Doncs veure gent que cada dia t'ensenya una cosa nova, amb un somriure, amb una mirada. So screw it.